Hola, soc la Laia Anglada, alumna de segon de batxillerat de l'Institut Pla d'Estany de Banyoles i el treball de la recerca que vaig realitzar anava sobre la importància d'educar les emocions a les escoles. I el vaig titular "A les aules, el cor i la ment van agafats de la mà". Vaig optar a triar aquest tema, ja que em sembla superinteressant i necessari que s'eduquin les emocions a les escoles. El meu treball de recerca va constar de 2 parts. Primer tot el marc teòric, que em vaig basar a fer recerca sobre diferents àmbits importants que cal tenir en compte a l'hora d'educar emocionalment. I llavors el marc pràctic, que va constar de 3 parts. Primer de tot, em vaig posar en contacte amb la psicòloga Mireia Bosch. Ella és una psicòloga d'aquí Banyoles, especialitzada en maternitat i criança. Aquesta entrevista em va servir per ampliar els meus coneixements i poder complementar el marc teòric del meu treball. A continuació, vaig realitzar i vaig enviar un questionari a totes les escoles que cursen primària de la nostra comarca per tal de veure si a les escoles es duien a terme o s'educaven les emocions, si els professors estaven formats en el tema, etc. I per acabar la part pràctica, vaig realitzar una sèrie d'activitats relacionades amb les emocions a una classe de segon de primària de l'escola a l'entorn de Porqueres, per tal que els alumnes poguessin ampliar els seus coneixements sobre el tema i a més es poguessin obrir explicant experiències personals. Un cop acabades aquestes activitats, vaig fer una breu enquesta de valoració als alumnes per tal de veure si els havien agradat o si no les activitats, què n'havien après, si les repetirien, si no, entre altres preguntes. I ja per acabar, vaig fer una breu entrevista a la tutora de l'aula on vaig dur a terme les activitats, per tenir un punt de vista extern a les activitats realitzades i a més per veure si, a part de les activitats que havia anat a fer jo, se'n feien més habitualment en aquella aula. I fins aquí aquest seria un breu resum del meu treball de recerca. Moltes gràcies.